Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Aquest diumenge se celebrava a Llorenç del Penedès la Diada de Festa Major, que vivia la seva segona edició en format de diumenge a la tarda. Dijous que ve, dia 15, dia de la Mare Déu d'agost, es viurà la Diada de la Bisbal del Penedès, una de les diades referents de cada mes d'agost, i que es farà per primer cop també a la tarda. En ambdós casos es tractava de diades que tenien com a característica la fama de la molta calor que feia al migdia durant l'hora dels castells. De fet, els últims anys, i malgrat la previsió de castells importants que s'hi anunciaven, especialment a la Bisbal, el públic havia anat perdent volum. Alguns anys era comentari generalitzat entre els assistents a la plaça. Diuen que tot plegat és efecte del canvi climàtic. Són dos exemples, n'hi ha algun més. En tot cas, fer diades dissabte a la tarda o diumenge s'ha convertit gairebé en tendència. També és cert que, si exceptuem les santes a Mataró, cap de les diades integrades en festes majors, d'aquelles grans, d'aquelles festes majors amb molta personalitat, ni tan sols es plantegen seriosament canviar l'hora dels castells. Sant Magí, l'Arbós, Sant Fèlix serien els casos potser més cridaners ara durant el mes d'agost, perquè la resta de diades, com Santa Tecla, ja són a una certa distància dels dies de més calor de l'estiu, que no vol dir que no en faci de calor aquells dies. En qualsevol cas, tot això s'està estudiant. Ha estat en marxa un estudi científic, és probable que n'hagin sentit a parlar, que mesura les condicions meteorològiques amb les que es fan les diades castelleres. Un estudi que, un cop acabat, permetrà treure conclusions. I és d'això que avui volem parlar a Ràdio Ciutat de Castells, a més de repassar l'actualitat d'aquests últims dies. Nosaltres ja som a plaça. Comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Gairebé una setmana després encara ens freguem els ulls per la diada de la Firagós, per l'espectacle que van oferir les dues colles de Xiquets de Valls amb 5 castells de gamma extra, entre els quals el primer 2 de 8 sense folre de l'any. David Prats, benvingut, bona tarda. Bona tarda, Quico. Tu vas passar bé a la plaça del Blat, eh? Va ser un recital de les dues colles dels Xiquets de Valls, un total de 5 castells de gamma extra. Vam veure l'estrena del 4 de 9 amb el Pilar de la Colla Vella, o també el 2 de 8 net de la Colla Joves. I el 5 de 8 que es descarregava per primer cop, el 5 de 9, perdó, de la Colla Vella, descarregat per primer cop, tot pagat amb una seqüència, a més, que ja quan semblava tot dat i venir, tercera ronda Colla Joves, va i clava el 2 de 8, que va deixar tothom sorprès, perquè ningú se l'esperava massa, aquell castell, i quin 2 de 8, eh? Un 2 de 8 net de postal, semblava que fos un 2 de 7, parlant amb alguns dels seus castellers, i rematar-ho amb un Pilar de 8, realment una Colla Joves que es va treure una mica la son de les orelles, també va aconseguir descarregar el primer 4 de 9 de l'any, recordem que per Sant Joan l'havien carregat, i per tant, deures acomplerts per les dues colles a la Diada de la Firagós. I després de la Firagós, el cap de setmana tenia el Llorenç del Penedès un dels principals atractius, però va sortir una mica rane. Cap de setmana de baixa intensitat, la Diada Llorenç era la més destacada, però la marxa de les ambulàncies va entorpir aquesta actuació a causa de la caiguda del 2 de 8 dels nens del Vendrell. Els millors castells de les altres dues colles van ser el 3 de 9 de la Jove de Tarragona i el 4 de 8 amb el Pilar, el 9 de l'any de les Joves de Valls. Els nens havien obert plaça amb el 3 de 8, però aquesta caiguda del 2 de 8 va obligar a suspendre l'actuació. Sobre aquesta qüestió de les ambulàncies volem remarcar la reflexió que feia Adrià Calvet, és el cap de colla de la Jove de Tarragona, que veia com per segon cop en poc temps el tema de les ambulàncies deixava la seva colla sense poder completar una actuació. Escoltem què deia després de l'actuació. Bueno, ja no és que ens perdem, perquè sí que ens hagués anat molt bé fer tot el que volíem fer, els tres castells i el Pilar. Ja heu vist com hem sortit amb el 3 de 9 i la nostra intenció era no baixar i continuar rodant, perquè d'aquí una setmana ve Sant Magí i hem de créixer. Ara estem una mica decepcionats amb tot plegat, amb les gestions. Crec que s'hauria de replantejar una miqueta el filtratge que es fa en les diades, quan hi ha caigudes, amb les ambulàncies, i això és un tema que ens hem de plantejar a nivell de Montcasteller, perquè, bueno, enguany, aquesta temporada, nosaltres en un mes ens hem perdut dues diades ja, i dues diades com Torredembarra i Llorenç, que no són menors. A partir d'aquí no hi podem fer res, eh? Ja està, hem d'activar-nos un altre cop, tenim una setmana molt important,
i que l'aprofitarem, ja està. Però és una llàstima, doncs avui, no? Veníem de Vilanova, havíem fet una bona setmana d'assajos i creiem que avui podíem tornar-nos a posar tot. Ella quan ha aixecat un moment... Ja ho hem sentit, Adrià Calvet proposant una revisió per part de tot el món casteller, ha dit, d'aquest protocol sanitari que hi ha a les places, que no a tot arreu és igual. I, de fet, això de les ambulàncies, David, és una cosa que passa relativament habitualment. Va passar a Torredembarra a mitjans de juliol, va passar a Martyrs Street el cap de setmana passat a Vilafranca del Penedès, on hi havia els xicots de Vilafranca i els castellers de Barcelona, i fa molts anys que s'han donat casos amb moltes actuacions la marxa, doncs, de les ambulàncies. Sense ambulàncies, com marquen les normes, doncs no es poden fer castells. Veurem si aquesta proposta d'Adrià Calvet té recorregut. Saludem un dels nostres convidats d'avui, ell és Xiquet del Serrallo, però avui és aquí com a cap de plaça de l'actuació de dijous que ve a la Bisbal del Penedès, una de les importants d'aquest mes d'agost. És Jordi Vidal, benvingut, bona tarda. Bona tarda. Això, el tema de l'assistència sanitària és un dels principals mal de caps que ha de resoldre l'organització d'una diada? Crec que dimensionar bé el tema sanitari en una diada comença a ser un mal de cap, perquè no, ja són dos casos en menys d'un mes. A més, aquesta vegada les dues joves de Valls, jove de Tarragona, entre d'altres. Crec que l'organització sí que té que mirar realment qui té de colla, i a partir d'aquí, si pot ser, passar a un hospital de campanya, que se n'hi diu, o més ambulàncies, potser és la solució, però sí que es té que començar a dimensionar sobre les colles que tens, no del que sempre has fet. De la qüestió sanitària també en voldrem parlar un dia en aquest programa, així ho tenim previst, ho farem més endavant, cap al mes de setembre. Jordi Vidal, la Bisbal, dia 15, que és quan toca, però a la tarda. Això és una novetat important aquesta temporada. Com va anar aquest canvi? Aquest canvi va ser proposta de la colla castellera de la Bisbal, els Bous, que van proposar a l'Ajuntament un protocol de plaça en el qual entra la figura que ostentaré jo, a més de passar la diada a la tarda per les altes temperatures a les 12 al migdia. Aquí l'Ajuntament Cultura, en aquest cas, agafa el repte i decideix, doncs, sí, passem a la tarda. Certament els últims anys ja hi va haver gent del públic que va caure degut al bat de sol, de la calor que hi feia. Llavors vam dir, bueno, potser fem la prova i anem a veure si funciona. I més enllà de la qüestió de la temperatura, què suposa? Què n'espereu? Què n'espera la Bisbal d'aquest canvi? Espera més públic, espera més castells més grans, una mica quina expectativa ha generat? Jo, per mi, més públic, i a partir d'aquí les colles, el no tindre el temps com a problema, pues, poder tirar castells amb molta més confiança, i per tant l'execució dels castells sigui molt més maca. Saludem a aquesta hora el nostre segon convidat. Ell és l'Òscar Saladier, és doctor en Geografia per la Universitat de Barcelona, professor del Departament de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili. Des del 2007 forma part del grup de recerca d'anàlisi territorial i estudis turístics de l'URB. Ara forma part de l'Institut Universitari de Recerca en Sostenibilitat, Canvi Climàtic i Transició Energètica, IURESCAT es diu, que és, de fet, qui està fent l'estudi dels efectes del canvi climàtic en les diades castelleres. Òscar Saladier, benvingut, bona tarda. Hola, bona tarda i gràcies. L'estudi està en marxa, encara no hi ha conclusions, però del que heu fet fins ara, que se'n desprèn, provisionalment? D'aquest estudi, que forma part de les activitats de la càtedra URB per a l'estudi del fet casteller, doncs té una sèrie d'objectius, i un sí que ja l'hem assolit, que és veure què ha passat en els darrers 72 anys, des de 1951 fins al 2023, amb la temperatura i la humitat a quatre llocs
a quatre llocs on se celebren quatre dies molt importants: el 24 de juny a Sant Joan a Valls, el 15 d'agost a la Mare de Déu d'Agost a la Bisbal, el 19 d'agost a Sant Magí a Tarragona i el 30 d'agost a Sant Fèlix a Vilafranca. Doncs el que han fet amb aquestes dades és analitzar la tendència i s'ha vist com clarament hi ha un augment significatiu de la temperatura, i després hem agafat la humitat, l'hem combinat amb la temperatura i m'ho surt, hem calculat l'índex de calor i m'ho surt que els anys considerats de precaució són més freqüents que abans, o sigui, els anys neutres, per dir-ho d'alguna manera, que és el que fiquem en verds, cada cop n'hi ha menys, cada cop hi ha més grocs, i sobretot a Tarragona, que és la que està més a prop del mar, amb humitats més elevades, m'ho surt que el següent llindar, que és el de precaució màxima, anys amb precaució màxima, han augmentat. Clar, aquestes dades no són de la plaça, ni de la plaça del Blat, ni de la plaça dels Cols, ni de la plaça de Sant Jordi, ni de la plaça de la Vila. Per tant, un segon objectiu, i aquest és el que hem començat ara recentment, és ficar sensors, ficarem sensors, amb alguns ja ho hem fet, i ens falta, doncs, falta la Bisbal, i ens falta Sant Fèlix, doncs ficarem sensors per veure què passa realment a la plaça. I perquè quin és el límit? En quines condicions de temperatura i humitat dius, home, si us plau, aneu-se'n cap a casa, perquè ara fer castells és una mica suïcida, parlant en plata. Bé, el que fa l'índex de calor calcula uns llindars o calcula les temperatures basades en la humitat, i hi ha uns llindars, i que a partir dels 32, perdó, dels 26 als 32 és lo de precaució, però clar, precaució, a l'estiu fa calor, i precaució què vol dir? Hidrata't, intenta't ficar l'ombra, si no tens ombra, fica't gorra, i bueno, les mesures lògiques de sentit comú, no has de fer gaire més coses, no? Entre els 32 i els 40 seria lo de precaució màxima, i és aquí, però no són les dades del termòmetre, és la combinació de temperatura i humitat. Pues entre 32 i 40 entraríem al de precaució màxima, i aquí pues, ja hauries de prendre mesures més potents per tal d'evitar el que comentaves abans, que públic, també castellers, però també públic, no pateixin, bueno, marejos i problemes de salut. I és a partir dels 40 graus de l'índex de calor, no?, que es passa al llindar del perill. Amb les nostres dades, que no són les de la plaça, en cap lloc d'aquests quatre que hem comentat s'hi ha arribat, però clar, no sabem què va passar el 15 d'agost del 2023 a la plaça de Sant Jordi a la Bisbal del Penedès. No sabem què va passar el 19 d'agost a la plaça dels Cols a Tarragona l'any passat. Bé, en aquell punt concret. En aquella zona concreta. Teniu dades de la ciutat, però no teniu dades d'aquell punt concret. I òbviament, degut a l'efecte illa de calor a les ciutats, que són les places aquestes són unes més obertes que unes altres, però són relativament tancades, no?, amb edificis que absorbeixen la calor i la redien, per tant augmenta la temperatura. I a més hi afegixis, no sé, quanta gent hi cap a la plaça del Blat, o a la plaça de les Cols, o a la plaça del... Doctor Robert, perdona. A més, vale. Les parets dels edificis són blanques. Doncs la caldera del doctor Robert. Allí afegixes no sé quants centenars o de gent, i això fa que la temperatura sigui significativa més superior, que més gran que no pas a les estacions meteorològiques que estan col·locades a l'exterior. Pues bé, ara és el que mirarem i valorarem per veure què realment els castellers i el públic doncs resisteix. Més enllà d'aquests canvis que es fan a la tarda, l'horari ideal per fer castells, si realment no es pot canviar a la tarda, es pot optar també per un model 11 del matí, com passarà aquest diumenge a la Festa Major de Gràcia, o fins i tot 10 del matí. L'únic exemple de la diada més que comença més aviat és el concurs de castells. Òbviament, treure-ho de les hores centrals del dia, des del punt de vista meteorològic, segur que és millor. Nosaltres, amb aquest projecte, en cap cas el que fem és dir-los a les colles el que han de fer. Nosaltres, un altre objectiu del projecte és fer tallers, i hem fet tallers amb 9 colles castelleres de Catalunya, i amb aquests castellers que voluntàriament participen en aquests tallers, els hi plantegem. Segons Valtros, quines són les condicions meteorològiques més favorables i més adverses per fer castells? I nosaltres prenem nota, notaris, i ells van dibuixant, van debatent, doncs que la temperatura per aquí, la humitat, la insolació, el vent, que hi hagi núvols, la humitat, òbviament, no?
I un cop amb aquesta informació, que nosaltres l'estem analitzant i que ho tindrem per a finals d'any, doncs diem, d'acord, si degut al canvi climàtic aquestes situacions meteorològiques adverses que ja existien, o sigui, les situacions meteorològiques adverses no són degudes al canvi climàtic, ja n'hi havia, el que passa que ara són més freqüents. Doncs si degut al canvi climàtic les situacions meteorològiques adverses per fer castells i qualsevol activitat a l'exterior, a l'aire lliure, doncs augmenten, la probabilitat de que un d'aquests dies amb situacions meteorològiques adverses per fer castells coincideixi amb la Diada Castellera també augmenta. Per tant, què creieu que s'ha de fer? Què esteu disposats a fer? Què esteu fent? Perquè ja estan, a veure, aquí no estem inventant res, moltes colles ja estan fent moltes coses, no? I ells el que ens diuen és, fan un llistat, i ens fan un llistat, doncs faríem això, en alguns casos molt horari, en alguns altres casos el canvi d'horari és anatema, és sacrilegi. El que sí que els diem és que aquestes mesures que ens redactin, que ens les fiquin en dos eixos. Un és l'eix de la prioritat, quines mesures creuen que són més prioritàries que unes altres, i l'altre és l'eix de la viabilitat. Viabilitat econòmica, potser igual que quarto, segons quines coses hagin de fer. Viabilitat tècnica o tecnològica, potser necessites aquí pensar i hi ha una tecnologia que fa que patissis menys. I la tercera, que en part és molt clau, és clau, que és la que nosaltres anomenem viabilitat sociocultural. Feu-ho a les 10 del matí, fem-ho a les 7 de la tarda. Viabilitat econòmica, cap problema. Viabilitat tècnica i tecnològica, cap problema. Viabilitat sociocultural, home, si aquí hi ha un protocol, un ritual, un seguici, un festa major que te la fica aquí, òbviament, abans de canviar-la, intenta aplicar altres mesures per fer front a aquesta situació adversa. I no cal que ens plantegem per ara almenys un canvi d'horari de Sant Magí, que és la que tenim a prop i que fa la sensació que seria un sacrilegi plantejar un canvi d'horari, no? A curt termini jo penso que no, però jo penso que tindre la ment com a pla B o pla C, pues bueno, no s'ha de descartar, però a curt termini segur que no. Fer un Sant Magí, per exemple, a les 11 del matí seria viable? Potser la temperatura, el sol no pica tant a la plaça de les Cols. Picaria menys, segur. No gaire menys, però sí. Tenint en compte que Sant Magí té la missa només i a partir d'aquí el seguici surt a la tarda, que és la processó. Òbviament, una hora abans seria menys temperatura que a les 12. Però repeteixo, jo penso que en aquests moments és qüestió de, abans de... Bueno, escolta, després cada... He dit cada lloc i cada colla que deixi el que vulgui. Per tant, nosaltres aquí no hi entrem. Si hi ha algunes diades que han decidit ficar-ho a la tarda, tindrà les seues raons i ja ho veurem què passa aquest any a la Bisbal a la tarda. O a Llorenç també ho fan a la tarda. O a Vilanova, que també ho fan a la tarda. Però aquelles diades que encara ho mantenen al matí, penso que encara no és el moment de plantejar aquesta opció. Perquè el pes de la tradició en alguns casos, clar, fa l'ascensió, doncs, això que dèiem de Sant Magí o Sant Fèlix, que no es canviaran mai una mica per això, almenys per ara. Clar, i Sant Fèlix és el 30 d'agost, vull dir que és bastant avançat l'agost. Uh-huh. I clar, això vol dir que algú ha de tenir l'autoritat en un moment donat per dir, senyors, no podem fer castells, de la mateixa manera, quan si caigués una pedregada tothom s'amagaria i se suspendria la diada, de fet, s'han suspès diades per pluja, doncs per excés de calor, que jo sàpiga, que jo recordi, no hi ha precedents, però algú hauria de tenir la potestat de suspendre-ho, en benefici de la salut de tothom. Sí, però hauria de ser una manera consensuada amb organitzadors, amb autoritat administrativa, però amb organitzadors i amb colles. I jo penso que més tard o més aviat s'hi arribarà amb aquesta necessitat. Sol diré que a l'article que tinc publicat, no? Un dels revisors, que de castells no en devia saber res, mos va dir, home, el que han de fer és l'autoritat competent, és que digui no, i explicar-los que no, home, que no és tan fàcil, que aquí hi ha unes diades que fins i tot ho hem de canviar de dia. Home, no? Si Sant Joan és el 24 de juny i Sant Magí és el 19 d'agost, no es pot canviar de dia. I canviar-ho de tarda, bé, és una opció, però que no és tan fàcil implementar-la segons quins llocs. Sí que hi ha hagut, Quico, també alguns ajuntaments aquest estiu que, per exemple, la diada estava fixada a les 6 de la tarda, al cas de la Riera de Gaià, ho van passar a 6:45 per intentar doncs, que no actuar, perquè també a les 6 de la tarda el bat de sol que queia a la plaça de la Riera era considerable i es va doncs, endarrerir mitja hora, que això doncs, també és important. Bé, són opcions, tot el que és moure l'horari. Sí, l'Ajuntament pren una decisió també. Sí, després és veure això, quines implicacions té aquests canvis i si tothom hi està d'acord i com ho replegem. Repeteixo, nosaltres no entrem a dir quines mesures han de prendre. Nosaltres prenem nota del que les colles han dit,
valorant-ho amb prioritat i viabilitat, i el que farem a final d'anys és entregar a la càtedra URB per l'estudi del fet casteller i a la coordinadora Colles Castellers de Catalunya i a les colles que hagin participat en els tallers, de moment nou, doncs, els resultats. I la presa de decisions serà més fàcil encertar-la com més informació disposis. Per això està la ciència, no? També per això. També per això està la ciència. Clar, estem parlant de castells, però un ara seré pensant en els Jocs Olímpics que acabem de viure pràcticament, perquè jo sóc dels que he estat bastant al sofà mirant la tele. Clar, hem vist esports o fa poc temps el Tour de França, que a les hores centrals del dia on cau més sol els hi foten no sé quants ports de muntanya per sortir a la tele a aquella hora. Ara ve la Volta a Espanya i passarà a tres quarts del mateix. La Lliga de Futbol també. La Lliga de Futbol, hem vist als Jocs Olímpics partits de futbol a les 2 de la tarda. Clar, el que estem dient d'aplicar els castells seria aplicable a moltes altres activitats, no? Podria ser aplicable a qualsevol activitat esportiva o activitat física que tingui lloc a l'aire lliure. Clar, aquí estem parlant d'esports professionals, òbviament els castellers són professionals del castell, però és una activitat a l'aire lliure, amb activitat física, però que té un plus, penso, que és cultural, i a més que, com sabem, des de l'any 2010, si no m'equivoco, són patrimoni material de la humanitat. I s'ha de protegir. S'ha de protegir. Però, i a l'igual que s'han ficat les mesures per evitar que hi hagi menys lesions de caigudes, l'objectiu últim és la seguretat dels castellers i les castelleres. Us convido a escoltar una reflexió que feia el cap de colla de la colla joves, Francesc Xavier Ramon, en acabar-se la diada de Llorenç. Abans escoltàvem el cap de colla de la jove amb el tema de les ambulàncies. En el cas de les joves, recordem que la diada va ser suspesa pel tema de les ambulàncies, que la colla joves només va poder fer un castell, era el 4 de 8 amb el Pilar, i això és el que deia el cap de colla sobre el tema de passar del migdia a la tarda la diada de Llorenç del Penedès. És la primera, crec, que fem a les tardes un diumenge, crec, és la primera vegada, i bueno, és un format diferent i complicat, eh? No és tan fàcil com ens pensàvem, és un pèl més complicat per arrossegar més gent. Jo crec que, bueno, fins que la gent no s'acostumi a aquest horari, costarà una miqueta. El dijous tenim un altre exemple, esperem que la gent ja hi estigui acostumada. Clar, un canvi suposa un canvi d'hàbits, no? Tot això costarà, no? Allò que dèiem, no? Que en les paraules visuals prenem més públic, però les colles també necessiten gruix de camises per fer els grans castells. Sí, vull dir, jo crec que a la Bisbal les colles estan al costat, vull dir, Valls, Vilafranca i la colla local als Bous, i per tant jo no crec que sigui gran problema moure's de camises, perquè al final és una diada, és la diada del 15. No entendria que algú es quedés a casa perquè, uf, fer castells a la tarda, en sèrio que dius això? Vull dir, poguent estar a plaça amb la teva colla al costat de les altres tres, jo potser aquí penso com a casteller, eh? Però, hosti, jo no me la perdria. En qualsevol cas, el cas de la Bisbal és ja irreversible? És a dir, això ha vingut per quedar-se, o en funció de com vagin les coses es pot fer marxa enrere? Jo crec que no hi ha res rígid. Jo crec que hi ha molta flexibilitat. Vull dir, és el primer any que hi ha un protocol, el primer any que es va a la tarda. Tenim un estudi que, per tant, ens donarà més eines per anar prenent la decisió. Si va bé, evidentment, es continuarà. Si no, es començarà a posar a veure per què i s'estudiarà. A mi m'agradaria pensar que és un canvi flexible i si el temps pots estar al migdia, però jo segueixo anar-me'n l'any anterior. 6 persones ja van caure. Vull dir, també es tindria que mirar quines són i totes aquestes coses, però
penso que és un canvi que ha vingut per quedar. Doncs dijous en tindrem la primera experiència, això si el temps no ho espatlla, per cert, perquè diuen que ha de ploure. Dimecres ha de ploure, dijous es veu que ja no, però només faltaria que l'any que canviem a la Bisbal no poguéssim fer castells. No ha plogut mai el quinze d'agost amb el Salvador Ferrer? Al matí no, a les tardes sí. Sí. A l'agost és molt de pluja a la tarda, més que al matí, eh? Sí. En fi, qüestions climàtiques i castells estem parlant a partir del cas de la Bisbal i a partir d'aquest estudi que la càtedra URB per l'estudi del fet casteller ha encarregat al Departament de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili. És el que estem parlant avui. Ara fem una pausa, volem continuar parlant de la Bisbal, però en termes estrictament castellers, que convé saber, fins allà on se sàpiga, què podem veure el dijous a la tarda a la Bisbal. Fem una pausa, ara tornem. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa, servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita www.elpetonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Iniciem la segona part del programa amb la mirada posada a aquesta actuació de dijous a la Bisbal del Penedès. Abans, però, recordem que aquesta diada de Llorenç es va suspendre després d'una mala caiguda del 2-8 en folre dels nens del Vendrell. Era l'actuació que tancava una etapa de la temporada dels nens, que a Llorenç hi van com si fos plaça pròpia. És a dir, d'alguna manera, és l'actuació amb la que tanquen un cicle de la temporada. Ara faran vacances, i això és el que deia el cap de colla Kevin Prados d'aquest primer tram de temporada i del que ha de venir. Escoltem-lo. Perquè ens ha caigut el castell, un castell que ja havíem descarregat a plaça un cop, que havíem descarregat assaig tres cops. No li hem sapigut o no hem pogut o ens ha guanyat avui la vessant mental del castell. S'ha carregat molt, molt, molt bé, no tenia cap història. La sensació era que es descarregaria, quan jo l'estava cantant, que es descarregaria bé. S'ha girat en un moment i ha caigut, ja està. L'agost ara agafem vacances, ja no tornem a actuar, actuem al Vinyana, que serà una diada de castells de set, i després ja reprenem setembre i octubre. I bé, a continuar a fer 4 de 8, 3 de 8, a recuperar la torre de 8 en folre, veurem si hem de fer algun canvi d'encaracions, algun canvi d'alineació, alguna història. Continuem amb el 7 de 8, que és un castell que ens ha de donar molt aquest setembre i acabar la temporada bé, que, hòstia, portem una temporada on ja hem fet 21 castells de 8, la feina és extraordinària, i ara hem de ser una colla suficientment madura per entendre que això no ens ha de frenar ni ens ha de fer una valoració exagerada del que estem fent.
És Kevin Prados, com deien, cap de colla dels nens del Vendrell. Bona temporada dels nens, no? Sí. Aquest 2-8 una mica irregular, però el de més, sí, perquè, tot el que s'han proposat. Perquè després de Santa Anna s'esperaven poder-lo de tornar a descarregar, no? Recordem, el Callà el van descarregar, Santa Anna els va quedar un intent desmuntat i ara a Llorenç aquest regús agredolç, no? Els cau. Veurem, tenen actuacions tant al setembre com l'octubre, sobretot el concurs de Castells, seran a diumenge els nens del Vendrell, i també tenen la Fira de Santa Teresa una setmana després. Per tant, d'actuacions no els hi falten. Jordi Vidal, la Bisbal, quins castells hi esperes? Uf. Tu que has hagut de parlar amb totes les colles, has hagut de preguntar, no? Què fareu, què fareu? Hermetisme total a les colles. Jo espero, sabent que les colles aniran a màxim, els castells que no caiguin. Els castells que no caiguin. Sí. Bé, David Prats, previsions periodístiques, què ens diuen? De moment, Castellers de Vilafranca van tenir assaig dilluns, després d'una setmana de vacances. Objectiu serien almenys el 2-9 i el Pilar de 8. Poden rodar també el 3 i el 4-9, però sabem que als verds els agrada també molt la plaça de la Bisbal. Qui sap si podrien apostar pel 5-9 o pel 4-9 amb el Pilar, o el 9-8 de cara a rodar el 9-9 de cara al concurs. Joves de Valls, després de la Fira Gos Extraordinària, almenys repetir el doblet bàsic de nou, però tenen en cartera també, per què no, tornar a provar el 2-8 net. Hi ha ganes de Manilles, el Pilar de 8 ja veiem com el tenen, podria ser una opció per cloure la Diada de la Bisbal, però també hi ha un castell pendent que li agradaria molt fer al Francesc Ramon, que és el 2-9. Pel que fa a la Colla Vella, el Manel Urbano, després de Firagós, va dir que li agradaria tornar a fer el 5-9 i el 2-9, i a partir d'aquí caldrà veure si aposten una altra vegada pel 4-9 amb el Pilar o opten per un castell bàsic de 9. I també tenen pendent el Pilar de 8, que després de veure que han pogut solucionar els temes de la part de dalt, doncs aquest mes d'agost s'ha de pujar un pis aquest de Pilar. I Bous de la Bisbal, compte, perquè també estan treballant el 2-7. Però no l'han fet mai a la seva història. Jordi Vidal, firmes? Firmes. Firmes aquestes previsions, no? I tant. Fama de diada difícil, eh? El canvi d'horari pot influir-hi una mica en la línia del que dèiem abans, no? Jo crec que el canvi d'horari influencia, que vagi millor. Vull dir, jo estic aquí. Bueno, ens aixequem tranquils i tot això, i te'n vas tranquil·lament cap a la Bisbal, no és allò, el bat de sol no hi serà, calor en farà segur, eh? Vull dir que ara estem dient, ara estirem a la tarda, no ens tindrem que posar camisa de màniga llarga, vull dir, farà calor segur, et treus el sol de sobre, i jo entenc que els castellers estaran molt més relaxats, i el públic en general també, vull dir, no... Perquè Òscar Saladí es poden garantir millors castells en millors condicions climàtiques, això sembla una obvietat. Sembla que sí, però la primera cosa que els fem, que els preguntem als tallers, als castellers que participen en aquests tallers, és que valorin de 1 a 5 la importància que tenen diferents elements, entre ells la meteorologia, però els diem l'assaig, o dormir bé abans, la hidratació durant tota la diada, que has menjat, no? Una sèrie de una bateria, entre elles la meteorologia, però hi ha altres variables. Per tant, la meteorologia és important, però n'hi ha altres variables que encara ho són una mica més. I per tant, segurament la meteorologia farà o pot fer que hi hagi millors castells, però la resta, el que farà que hi hagi millors o no tan millors castells, serà la sumatòria de les altres variables que també intervenen. Jordi Vidal, recordem horaris, detalls, que l'hora d'inici de la diada és... L'hora d'inici de la diada són Castells amunt a les 6. Carrer Doctor Robert. Carrer Doctor Robert, el lloc de sempre, sí, per entendre. Sí, sí. Davant de la societat. Rondes, com funcionarà això, a la Tarragonina? Són rondes a la Tarragonina, 5 rondes per fer 3 castells. Si has fet els 3 castells, pots aprofitar una ronda per fer Pilar de Mèrit. Previsió que s'acabi, per tant, 8, 8:15. Sí, jo posaria 8:15. 8:15, 4 sí. Colles. Acabarem de nit l'actuació de la Bisbal? 8:15 és de nit, ja, com aquell qui diu. Per la mare o d'agost, a les 7 és fosc. I els vols de la Bisbal també la novetat, no?, que s'incorporen en tota la diada. Per fi s'incorporen, sí.
David, més enllà de la Bisbal, què ens espera els pròxims dies? Doncs a Tarragona el 15 d'agost també hi ha castells en dues places, al barri del Cos del Bou, carrer Cos del Bou, les festes de Sant Roc amb la Jove de Tarragona i els castellers de Sant Pere i Sant Pau a 7:45 del vespre. A la mateixa hora també castells a la pedania de Ferran amb els Xiquets de Tarragona i els castellers d'Altafulla. Assajos especials també de Sant Magí el divendres. El dissabte, dia 17, també tenim la Festa Major de la Canonja amb la Jove de Tarragona i els Xiquets del Serrallo, i els castellers de Sant Pere i Sant Pau compartiran plaça amb la Colla Vella dels Xiquets de Valls a partir de 7:45 a la Festa Major de Vallmoll. Festa Major de Gràcia diumenge, 11 del matí, al barri barceloní de Gràcia amb la colla local, els castellers de Vilafranca i els Xiquets de Reus, i dilluns festiu a Tarragona, la Gran Diada de Sant Magí, 12 del migdia a plaça de les Cols, amb la Jove, el Xiquet, Sant Pere i Sant Pau i Serrallo. Menú casteller intens, està intensa la cosa, i tot, de tot això és el que haurem de parlar la setmana que ve. David, gràcies, fins la setmana que ve. Molt bé. Òscar Saladier, queden moltes places on anar a mesurar dades encara? Com a mínim per Sant Magí a Tarragona i Sant Fèlix a Vilafranca, però mirem d'anar unes quantes més, perquè com més dades tinguem, més robustos seran els resultats. Gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Fins una altra, i molta sort amb aquest estudi que esteu fent. Gràcies a vosaltres. Jordi Vidal, molta sort a la Bisbal. Gràcies. Que vagi tot com ha d'anar, i que l'experiència aquesta de passar-ho a la tarda sigui fi de bé, vaja, que és el que volem tots, no? Sí, jo crec que anirà bé segur, vull dir, a les 6 castells amunt i a disfrutar. Doncs ja ho veuen, la Bisbal, canvis d'horaris, canvi climàtic, castells, és el que hem tractat avui. Tornem la setmana que ve, ens fixarem molt amb el que haurà passat a la vigília, a la Diada de Sant Magí, a la plaça de les Cols. Gràcies per escoltar-nos, adeu-siau.